Benvinguda. Benvolguts, excel·lentíssim i reverendíssim Monsenyor Joan Enric Vives i Sicília, arcabisbe d'Urgell. Il·lustríssim senyor Celestí Vilà i Batriu, alcalde d'Organyà. Senyor Miquel Àngel Cullerés, director dels Serveis de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Autoritats, benvolguda Irene Solà, humileta laiga d'enguany. Fidels tots, senyores i senyors, amics i amigues. Agraeixo molt a mossèn Joan Enric Vives i a l'arcabisbat d'Urgell per haver-me convidat a fer la homilia religiosa d'enguany i haver-ho fet en la meva condició de dona, de religiosa, de teòloga i de metgessa. El fet de fer la prèdica per explicar algun fragment bíblic, això és una homilia, a Organyà, bressol literari de la prosa catalana, m'honora i m'omple d'agraïment. Que en els inicis de la nostra llengua s'hi trobin unes homilies ens parla del paper indubtable de l'Església en la cultura del nostre poble. Llegint un fragment de les homilies d'Organyà en versió adaptada al català modern de Jordi Bruguera, em trobo amb el comentari del capítol 15è de l'Evangeli de Sant Mateu. Aquest passatge de l'Evangeli narra la guarició de la filla d'una dona cananea. He pensat que he trobat una bona notícia, això és el que vol dir Evangeli, que ens pot ajudar molt en el moment actual. Diu l'Evangeli de Mateu, en aquest capítol, que Jesús es va retirar cap a la regió de Tir i de Sidó, una regió pagana i estrangera. Tir simbolitza les tribulacions d'aquest segle i Sidó és nomenada pels profetes per la seva idolatria. En aquest context, una dona cananea, provinent d'aquelles contrades, s'atansa a Jesús dient-li que tingui compassió d'ella, que la seva filla pateix molt sota la influència del dimoni. Jesús exalça la fe d'aquella dona i la seva filla es posa bona. Aquesta seria una síntesi breu d'aquest passatge evangèlic. Ara vull atensar-lo a la situació actual i deixar que ens omplim de bona notícia, de la que n'estem tan assedegats. Cada temps és especial, cada temps és cairós, és temps oportú. El virus SARS-CoV-2, originant de la pandèmia de la Covid-19, ha capgirat el món en poc temps. Quan els posthumanismes treien el nas en moltes societats i el somni de la immortalitat albirava una nova era, tot d'una, sense saber com, ens trobem a la recerca de paradigmes existencials d'amplària universal que puguin donar resposta als anhels de la humanitat en la postpandèmia. Les noves circumstàncies que han impedit trobades, celebracions, desplaçaments, serveis, comiats, acompanyaments i un llarg etcètera, han estat amarades de dolor en molts casos i han posat en crisi els models socioeconòmics i sanitaris existents. Tota la humanitat hem estat posada a prova. S'ha posat a prova el vincle social i la fe evangèlica. Al igual que en el relat evangèlic, avui moltes persones pateixen pel mal que ens envolta. Tots tenim patiments que ens donen neguits a voltes. No podem oblidar a molts germans nostres que porten anys patint epidèmies i malalties que es podien haver guarit amb més solidaritat. Tampoc ens oblidem de la humanitat que segueix patint a causa del pecat i de l'egoisme injust, havent d'emigrar, essent explotats i atrapats en la trata de persones, obligats a treballar en la infantesa. Milions de famolencs en societats opulentes, milers d'aturats i pobres, persones que estan perdent la salut mental a causa dels patiments provocats per la manca de recursos i d'accés als béns essencials.
Hi ha molt patiment més enllà de la Covid-19 i també amb la Covid-19. Recordem que el seu clam puja fins a Déu, que escolta els seus gemecs i es recorda de l'aliança feta amb el seu poble. En aquest context, més aviat desolador per àmplies majories, som a Tir, el poble de les tribulacions, i l'Evangeli ens diu que Jesús s'hi fa present. La dona cananea demana a Jesús: «Tingueu compassió de mi, Senyor». Tenir compassió vol dir ser capaç de patir amb. Trobar persones compassives és un tresor. Trobar persones capaces de patir amb. Si alguna cosa ens mata, és la indiferència, el passar de llarg del dolor aliè. Poden compadir les persones misericordioses. El sermó 358a, Sant Agustí, explica el que és la misericòrdia i diu que aquesta paraula n'inclou altres dues, misèria i cor. Es parla de misericòrdia quan la misèria aliena toca i sacseja el teu cor. Goso fer una crida a la misericòrdia, que és molt més que la solidaritat. Hem de viure la revolució de la misericòrdia. La misericòrdia canvia el món. El Papa Francesc explica que la misericòrdia va més enllà de la llei. La misericòrdia no humilia ni maltracta, sinó que Déu perdona amb una carícia. La misericòrdia és la plenitud de la justícia. L'individualisme, tan arrelat contemporàniament en les nostres societats, s'ha hagut de rendir a l'evidència durant la pandèmia de que la vida és també un bé comunitari, de que no ens podem repensar sols, de que som responsables tots plegats de la vida de tots. La vida és un bé personal, certament, però també és un bé comunitari. Déu ens ha creat germans. El que jo visc té incidència en la vida dels altres. No és només la meva vida. Ens hi va la vida de tots en la vida de cadascú. Ho estem veient clar. El Papa Francesc, en la seva encíclica Laudato Si, de la que estem celebrant el 5è aniversari, una encíclica sobre la cura de la casa comuna, ens fa caure en el conte, i ara cito textualment, que l'ambient humà i l'ambient natural es degraden junts i no podem afrontar adequadament la degradació ambiental si no prestem atenció a les causes que tenen a veure amb la degradació humana i social. De fet, la deterioració de l'ambient i de la societat afecten d'una manera especial els més febles del planeta. Però avui no podem deixar de reconèixer que un veritable plantejament ecològic es converteix sempre en un plantejament social que ha d'integrar la justícia en les discussions sobre l'ambient per tal d'escoltar tant el clamor de la terra com el clamor dels pobres. Acaba aquí la cita textual de Laudato Si. La Bíblia ens diu que el Déu i Pare de Nostre Senyor Jesucrist és un Déu que estima entranyablement tot el que ha creat. La tradició profètica ens convida, i cito el profeta Isaías, a no trencar la canya esberlada i a no apagar el ble que fumeja. I això sempre, però especialment en temps d'incertesa i patiment com els actuals, té una força impressionant i implica un compromís ferm, civil i eclesial, amb les persones que estan en situació de major vulnerabilitat i pobresa. Les persones més grans de les nostres societats han patit i estan patint, especialment en aquests temps, per no ser atesos, per la soledat, l'abandonament, el menysteniment. L'Església, en fidelitat a Jesucrist, vella i procura que reconegui la dignitat intrínseca, ontològica, de cada persona en qualsevol circumstància de la seva vida. Somio un món molt més conforme al regne de Déu, on les persones no són valorades per la seva rendibilitat, on la veritat transita per camins amplis, on el perdó obre forrellats d'esclavatges i allibera, on la humilitat té carta de ciutadania
I el proïsme és un germà i no un competidor, on cada matí dono gràcies pel nou dia amb totes les seves oportunitats. Quina magnífica notícia per les nostres societats saber que som cridats a tenir cura amorosa els uns dels altres, que quan més febles i en situació de major vulnerabilitat ens trobem, més se'ns ajudarà. És la lògica de l'amor. I l'amor és la font d'on brolla l'esperança. Ser persones d'esperança, testimonis d'esperança, passa per estimar el proïsme com a un mateix, per ser capaços de modificar estils de vida, per compartir amb el qui té necessitat, per cercar el bé comú per damunt del propi interès, per no oblidar tots aquells que seguiran patint quan potser nosaltres ja ens haurem recuperat. La dona cananea demana a Jesús per la seva filla, atrapada pel maligne. Faran possible que Jesús guareixi la seva filla. Aquesta dona, perquè estima, no resta indiferent al patiment de la seva filla. Tot, a la cap i a la fi, és qüestió d'amor. La gran pregunta ètica que ja trobem en el llibre del Gènesi, què has fet del teu germà, ressona avui amb més força que mai, convidant-nos a tornar a la realitat més pregona i esperançadora de la nostra vida. Som germans, som creats per tenir cura els uns dels altres, per estimar. És una invitació a la fe i a l'esperança inseparables de l'amor. Sobre l'anomenat himne a la caritat de la carta de Sant Pau a la primera carta als Corintis, versa la primera homilia d'Organyà. La dona cananea, del passatge de l'Evangeli que he comentat, estima segons aquest amor descrit a 1 Corintis 13, on se'ns diu que l'amor és pacient, és bondadós. L'amor no té enveja, no és altiu ni orgullós, no és groller ni interessat, no s'irrita ni es venja, no s'alegra de fer el mal, sinó que el troba el goig en la veritat. L'amor tot ho excusa, tot ho creu, tot ho espera, tot ho suporta. L'amor no passarà mai. Tots volem ser estimats així, i aquest és l'amor que Déu ens ofereix cada dia. Com la dona cananea, ens hem de saber atensar a qui ens estima a fons perdut i ens vol plens de vida. El Déu i Pare de Nostre Senyor Jesucrist, a qui hauríem de saber testimoniar, entre d'altres títols, és conegut a la Bíblia com a pare dels pobres, defensor dels orfes i de les vídues, que té predilecció pels febles i petits, que es commou amb els senzills, que és el just en majúscules, que té passió per alliberar-nos de tot mal, que ens vol lliures i feliços, amb una alegria que ningú ens pot prendre. El Déu de la vida en majúscula que estima entranyablement tot el que ha creat. El món cristià ha d'oferir esperança. Si hi ha alguna cosa pregonament cristiana, és l'esperança. Sabem que el mal no té la darrera paraula en la nostra història. La darrera paraula la té la vida, el ressuscitat. Som cridats a estimar com Déu ens estima. Aquesta és la millor notícia que el nostre món pot rebre. Una església, uns cristians, unes persones, també no cristianes, que fan de l'amor l'eix i el motor de les seves vides. Persones més promptes a perdonar i a comprendre que a judicar. Persones que cada matí paren l'orella i obren el cor per oferir consol i amor. Persones que saben donar gratuïtament el que han rebut gratuïtament. Persones de cor net, humils, que volen escampar aquesta bona notícia arreu. Ens diu el Salm 84 que la fidelitat i l'amor es trobaran, s'abraçaran la bondat i la pau. La justícia anirà al seu davant i la pau li seguirà les petjades. Faig una invitació a lluitar contra el mal, a vetllar
per tal de renovar constantment l'opció per la vida, pel regne de Déu, aquest regne que consisteix en la justícia, la pau i el goig de l'Esperit Sant. Ens sabem continuadors de la missió d'aquell, en majúscules, a qui seguim, Jesucrist, que va ser ungit i enviat a portar la bona nova als pobres, a proclamar als captius la llibertat i als cecs el retorn de la llum, a posar en llibertat els oprimits. Un programa que omple de joia i vida a qui s'hi endinsa. Gràcies, Organyà, per deixar ressonar l'amor des de les teves homilies segle rere segle. Moltes gràcies. Puja a l'escenari l'il·lustríssim alcalde d'Organyà, el senyor Celestí Vilà. Si es posen al centre, sisplau, que així els hi podran fer. Sí, ara hi dono.